Hola! El tema d'aquest vídeo que volia tractar era fer-vos raonar sobre la homosexualitat, la bisexualitat i la heterosexualitat i totes les sexualitats que estan eixint cada vegada més. Per què eixen tantes? Aquesta classificació serveix a la ciència, com els psicòlegs, els antropòlegs, per a estudiar-ho. Val que una etiqueta te puga donar una tranquil·litat de que, bueno, jo és que tinc això i ja està. La vida de vegades és molt complicada, molt complexa, i cada persona és d'una manera, i cada persona és un món. I jo crec que els humans som molt així, som molt que no n'hi ha límits per a nosaltres, és molt difícil de classificar. De fet, les classificacions científiques en qüestió en tots els àmbits canvien molt. De fet, inclús en matemàtiques, que és una ciència exacta, no? Se canvien les coses. Jo recorde quan estudiava matemàtiques que a mi m'ensenyaren a dividir d'una forma. I després, quan vaig donar classes de repàs, mentre estudiava, me vaig ensenyar a dividir d'altra. I van canviant les coses. Això pot provocar inseguretat, pot provocar que dubtem. I les persones que estiguen passant-ho mal o que per a ells la vida siga molt... hagin tingut molts desenganys, molts entrebancs, moltes dificultats. I aquestes diferències i aquesta inseguretat els pot agobiar moltíssim. En qüestió de sexe, tendim a que siga un tema tabú, que siga un tema del que no se puga parlar i que ens dirigís automàticament al nostre cervell més primitiu. No? I podem entrar en restriccions que poden fer molt de mal, perquè n'hi ha persones que al sentir-se diferents necessiten del suport, del comprensió, del respecte, no comprensió, no cal ni que les entengues, sinó que les respectes. Necessiten del respecte de la resta de les persones. Com jo ho veig, des del punt de vista pràctic, el dia a dia, no des del punt de vista científic, de les etiquetes, sinó des del punt de vista pràctic, és que no existeix allò de la homosexualitat o heterosexualitat. Existeix tota una gamma de grisos entre el blanc i el negre. O sigui, que a les xiques, a la majoria de les xiques els agraden els xics, no vol dir que tots els xics els agraden. O a l'inrevés, que a la majoria de xics els agraden les xiques no vol dir que qualsevol xica els agrade. No. Ens podem trobar en la situació en la que ens vegem atrets o atretes per una altra persona independentment del seu sexe. Perquè l'admirem, per l'aspecte físic en general. N'hi ha dones que tenen un aspecte més masculí o homes en un aspecte més femení. La personalitat, els gustos. I què passa? Que si són persones en una ment tancada o en una ment molt compartimentada, o sigui, que creiem que intentem classificar tot el que passa, ens podem trobar en situacions que ens descol·loquen. O sigui, aquesta por ens pot dur a ser massa rígids. I la rigidesa no és bona. No és bona. Per a res. Per a res. I què passa? Que aquesta rigidesa indica fragilitat. Com un vidre. El vidre, si tu el tires a terra, es trenca. Per què? Perquè és rígid. Si tires a terra una botella de plàstic, per exemple, no es trenca. Per què? Perquè és flexible. El tema de l'homosexualitat
de la diversitat sexual dona peu a entrenar la nostra obertura de ment, perquè este col·lectiu LGTBI, el col·lectiu LGTBI ens està donant una lliçó de reivindicació dels seus drets, de visibilització, d'esforç per a obrir-se, que la societat s'obri a la diversitat sexual. Per tant, per què no aprofitar també aquesta lluita d'ells per a obrir la ment cap a altres realitats, cap a altres formes de viure la vida. I bé, aquesta era la reflexió que us portava avui. Moltes gràcies per veure'm i cada dimarts tindreu un vídeo nou. Moltes gràcies. Adéu.